recordo que en aquesta etapa de Vicente Sellers, del mestre, en la República, llegíem drets tots en el llibre, el cuore, del mundo d'amicis, una novel·la molt, no, com diria, molt, bueno, pues era el que s'estirava, molt lacrimosa, com se diu, d'un xiquet italià que se va a veure la família que estava en los Andes, se dia així, de los Apeninos a los Andes. Bueno, s'ha fet pel·lícules de Marco, I ho llegíem en veu alta, i el mestre mos feia fer els comes, el punt i coma, el punt i a part, que la entonació siga apropiada al que estàs llegint i comprendre allò que no, la paraula que no sabies, pues, separava la classe i el mestre explicava què vol dir aquesta paraula. No? O sigui, sabien llegir i escriure comprenent el que llegies. I que avui, 70 anys després, resulta que no s'enteren, i ho he comprovat, un nebot meu, que va suspendre uns quants, fa uns quants anys, unes quantes assignatures, i sa mare pues, no tenien molt de fondo per pagar-li un professor, tal, i diu, bueno, si vols jo li dono classe. Jo estic desfasat, naturalment, fa molts anys ja, i els llibres de text actual, pues, no, però bueno. Total, que el xiquet vingué, i el xiquet ja tenia 13 o 14 anys, i no sabia llegir, o sigui, llegia de corregut, diu, bueno, ara explica'm, què vol dir? Ah, no sé, però com que no saps? Torna a llegir. I claro, l'estructura molecular, para, què vol dir estructura? No ho sé. Què vol dir? Què és una molècula? No ho sé. Doncs no, això no pot ser. O sigui, no entendràs res de lo que te diu a continuació si no saps les primeres paraules, no coneixes quin sentit tenen. I claro, no saben llegir, efectivament. No comprenen allò que estan llegint. I això és un mal molt profund, molt greu, que ens fa estar en el lloc que estem. Pues el farolillo rojo som els últims d'Europa. I no se fa res, o per lo menos no nota jo que siga eficaç les medides d'ensenyament modern, actuals, vamos, no ho sé. I són coses que no comprens, perquè en Fuengirola, això va vindre un reportatge en el País, crec que en televisió, i en gent de l'art, italians, que en alguns pues, hem aconseguit, vamos, continuar l'amistat, mos seguim més.